Aquests són els cotxes que han fet servir els jugadors del Barça per passar una matinal distreta, molt distreta. Després de l'entrenament han vingut a l'Auditori 1899 del Camp Nou. En altres ocasions, espai cerimoniós. Avui, espai de diversió. Aquí, amb la ment, han conduït aquests cotxes per aquest circuit que veieu, un circuit il·luminat de color blanc i amb els llums de color blaugrana. Una matinal festiva que s'ha acabat amb un regalàs. Un cotxe que ells han triat, i no virtual ni petit en miniatura, sinó a tamany real, que s'han endut a casa. És fruit de l'acord entre Audi i el Barça. Avui, els pilots han estat els jugadors del Barça. Han conduït amb la ment després de l'entrenament. I comença en aquest instant el primer minut de warm-up. Premio Audi Mind Race, los 5 semáforos ya se apagaron y ahí les tenemos, lanzados a toda velocidad. Atención, porque de momento vamos a ver en el primer paso por línea de meta cómo queda la clasificación. De momento no podemos establecer una clasificación. Venga, Carles, que estàs a punt de superar Tello. A Felai primer, Tello primer, a Felai. Warm-up, un minut d'escalfament perquè els jugadors pilots puguin calibrar el seu nivell de concentració. Endavant. ¿Puede hablar? Ahí está Andrés Iniesta haciendo la siesta. Alves, que anava dient que Andrés Iniesta está haciendo la siesta, ¿eh? No era yo, Andrés, que conste que me ha robado el micro Dani Alves, ¿eh? I al carril número 8, Marc Bartra. Preparats, doncs, pel moment de la sortida. Carles, qui guanyarà ara, va? El Gerard no. El Gerard segur que no. No. Veurem ara la sortida. Atenció, 2, 1, go! Sortida! Aquí. Atenció, perquè després amb la classificació, com que hi ha la compensació de recorregut, les coses poden canviar. La classificació, primer pas per línia de meta. Anem a veure la classificació. Iniesta primer, Dos Santos segon, Oyer tercer, quarta posició per Neymar. Ya punchar. Mente fría, chicos, mente fría, chicos. Concentración. La vuelta no está nada mal, Andrés, este 1.3, te veo en la final, con el coach, te ha dado... Hola, Oyer estaba en la número 1, Isaac Cuenca en la número 2, a la pista número 3 per Víctor Valdés, vuitena per Pedro Rodríguez. Ara mateix Cuenca primer, Xavi a la segona posició. El Xavi està retallant distància. El Xavi s'està acostant a l'Isaac Cuenca. De moment Cuenca va primer, però el Xavi roda ràpid. Mascherano ara acaba de superar Xavi. Mascherano segon, Xavi tercer. Sí, els 4 primers contra els 4 nens. Va per temps. Bueno, molt bé, no? Ja està. Doncs ja tenim, ja ens fa el compte enrere, que comença ja. 5, 4, 3, 2, 1, go! S'apaguen els 5 semàfors vermells. Aquesta cursa, recordeu que la pista s'il·lumina de color vermell. Quan entrem a l'última volta, Cuenca, que manté encara el lideratge de l'Audi Mind Race, i Isaac Cuenca, que s'està escapant moltíssim de la resta. Màxima concentració, quin crac. Marc Bartra, que s'emporta el seu cotxe. El torn ara és per l'Àlex Song. L'Àlex, vehicle que s'emporta a Neymar. L'aplaudiment també per Neymar. Y esperamos que lo disfrutes, Neymar, y que hagas muchos kilómetros con él aquí en Barcelona. Segon cotxe, per un altre pilot amb una actuació, altre jugador, pilot en aquest cas, amb una actuació destacada, amb Cristian Tello. Alfreda mà, això, exacte. Vermell Misano, és com el diuen. Espectacular el cotxe. Dani, que el disfrutis. I a més això amb les ulleres que porta. Està amb tot. I tant que sí, Jordi.
el Jordi que recull el seu cotxe, l'Audi Q7, i va amb xòfer. Doncs era veritat que anaves amb xòfer. No m'ho creia. Bé, després del Jordi, y como todos ustedes vieron, durante el acto de presentación, durante esta Audi Mind Race, todo el protagonismo estuvo centrado en los jugadores y por supuesto en los chavales, en los niños que nos acompañaron a lo largo de esta jornada tan especial. Pero bueno, evidentemente...